Senyors, senyores, animals i demés, benvinguts! Pablo, on anem? Anem al concert. Al concert, hòstia. Anem al concert. ¿Has pegado otra puerta? No. Jo què va? Anem a petar-la. Això anem a fer. Estás contestando y no cabemos nosotros. Este és un pollo. No passa res. Anem. Ara per el xòfer, professionals. Home, tu, que vols un xòfer i tot. Això són com los Jonas Brothers, esto. M'ha cagat un colón, crec, però no passa res. Ara després m'ho enteche. Ara se ve. Al despertar-me allí, les 12 del matí, Y tú cambies rápido y ya no estabas igual. Yo moría aquella chica que sabía transformar. Y tú cambies rápido y ya no estabas igual. Yo moría aquella chica que sabía transformar. Hombre, se quita la chaqueta ahí. Si no se escapará, pues així estem, passant el temps fins a que toque... Hasta les 2 de la matina. Hasta les 2 de la matina, fins a que ens toque tocar. Se tenim que tirar així unes horetes clavats. Sentit aguantar, tu no eres xicasca, has canviat d'identitat. Esta guitarra no me sale. Com va? Com va? Vamos a la tercera, que es mentiras. En què anem ara? Què anem? En canviar el món. No te la tragues, Pau, ¿eh? ¿Quién ha pedido un completo? Sí, això sí, és que tenim una S'ha cambrera... tragat 4 paquetes de cigarros. Una cambrera meretriz que té... de Rita, hòstia! Potser hi haja una solució, cantar tots junts, cantar ben fort, que ens senten grans, petits, tots, que es tiene que sentir de les sensacions, tothom a una veu. Com està València? Valencia hasta que crema. Està en flames, cuidado. Valencia perrea y Valencia perrea y Això no és. Valencia perrea y Valencia está en flames, revoluciones fasanes, s'acaben les armes i dones per cul. Valencia està en flames, revoluciones fasanes, s'acaben els dianes, treu les armes i dones per cul. Valencia fa pudor. També. Vale. Vinga, comentari de videologger, va. Estem no, ja guarda, a no poques fareu. hores de pujar a l'escenari. Poques hores, I igual pujar són pocs minuts, a la glòria. Res, dir-vos que Vaya gràcies, tela, tio, tu no gràcies sales. per estar ahí, aunque no hayáu vingut a... Ojo. Repetimos. Encara que no encara que no vingueu al concert, Fills de puta. esteu ahí sempre tots els dies que ho sé jo, no? Darrere les càmeres. No, darrere... No, poco. Qui està darrere? No, darrere no n'hi ha ningú. Bueno, esteu ahí davant el vostre ordinador veient els videologgers, els vídeos de Papaloco i com no el de Don Lázar, que Papaloco vas a posar l'enllaç per així, no? Sí, aquí, en la teua cara. Hostia, tío. I, Bueno, sí. I res, ja està. Ja està, o sigui, anem a de concert, de borratxera, de tot i de concert. Va, au. Adiós.